Mari Carmen Contelles, com a presidenta de la Mancomunitat Camp de Túria, defensa el paper d'aquest tipus d'institucions que agrupen els municipis de cada comarca, davant la possibilitat que la nova llei que aprovarà el govern central lleve competències a les associacions de pobles. Les diferents mancomunitats valencianes estan reunint-se per posar de relleu els avantatges de compartir servicis entre els pobles que són veïns. No és que volem demandar perquè volem que se quede per si la mancomunitat, sinó pensem que és necessària per a, sobretot, tindre economies d'escala en diferents servicis. Al juntar-se les mancomunitats queden en la idea de diversos municipis perquè estigueren pròxims, per geogràficament, etc., que tingueren les mateixes necessitats, se juntaren per abaratar els costos dels servicis. I això principalment és el que nosaltres volem transmetre, que se mos tingui en compte antes d'aquesta llei, que se faci fer-se sentir a través de la federació, en la Federació Valenciana i en la Federació Espanyola, i que tingui que arribar aquesta informació a la Moncloa o a qui corresponga. I és que l'alcaldessa ha assegurat que en època de crisi les mancomunitats són encara més necessàries perquè estalvien costos. Ara més que mai creiem que aquesta figura és necessària i volem per almenys reivindicar-ho i que sí que allà on se tinguin que prendre aquestes decisions antes de que una llei ho limite competencialment, que és el que se pot fer, que se tingui en compte perquè pensem que és un benefici al final per a tots, que és l'objectiu del que estem ací. La Federació Valenciana de Municipis i Províncies ha replegat la petició que se li fa des de les mancomunitats. L'alcaldessa de la Pobla ha assegurat que compten amb el suport de la presidenta de la Federació i ara es crearà una comissió entre tots els partits polítics que argumenta els avantatges d'esta forma d'organització perquè es tingui en compte en la futura llei.